I s'ha de fer perquè tenim 4 anys que ja hem posat les bases i ara podem aprofitar els 4 anys perquè també tenim l'obligació de tota la ciutadania de deixar-los un entramat legal que els defense a un possible canvi de govern 4 anys després o 8 anys després. I per tant jo crec que això és un repte que hem d'assolir. I més enllà d'això, ja us he dit, recordava la frase de Siddhartha, no sé si heu llegit aquesta novel·leta, la vaig llegir quan estava en COU, no? Que també estaré recordant aquells temps, i aquell que deia, no? Quan anava a demanar treball, tu què saps fer? Jo sé meditar, sé esperar, sé dejunar, no? Pues jo he après en aquests anys d'activisme i de militància política que paga la pena això, saber escoltar, saber pensar, saber fer consensos de manera que totes les persones puguin tindre accés a fer propostes, no? I això és el que oferim, més enllà de les idees que us he dit i que jo penso que són vàlides, evidentment avançarem allà on vosaltres vulgueu. Per tant, us demano que s'apunteu, les persones que no estigueu apuntades, que jo crec que totes les que esteu aquí estàveu ja, agafeu pamfletets d'aquestos que deixen per ahí, apunteu a molta gent del vostre voltant, estem parlant de milers de persones, no? Us he dit, i hem d'aconseguir que ens donin suport i que tota aquesta forma de fer les coses i propostes doncs arriben fins al Parlament Valencià i tinguem 4 anys de propostes i de defensar l'alegria que hem aconseguit aquests 4 anys anteriors. Així que moltes gràcies i endavant.